Dèlia. Ja fa prop de 20 anys que es pot veure aquesta imatge a Barcelona i en fa només 6 que la pràctica del criquet va fer una passa endavant important. El 2009 vaig organitzar el primer torneig oficial de criquet a Catalunya, que es va jugar al camp de béisbol a Montjuïc, i això era un començament de criquet oficial a Barcelona. Els adeptes d'aquest esport, però, es trobaven amb dificultats per practicar-lo per la manca d'un espai adequat. Des del Sant Andreu Cricket Club en van reclamar un i l'Ajuntament els ha cedit aquest solar del districte. Amb només 3 anys, el club aplega 18 jugadors i la majoria d'entre 14 i 21 anys. Si no juego el cricket, mi cuerpo falta algo. Que bueno, siempre yo, cuando estoy en casa, siempre veo los videos, siempre quiero conocer los jugadores, los nombres, cómo se juegan. Yo de pequeño ya jugaba bateando y sigo bateando, pero ahora estoy practicando tiro y me va saliendo un poco también. Tots els jugadors són d'origen indi o pakistanès, d'uns llocs amb una gran tradició de criquet, però des del club treballen per integrar-hi el més aviat possible els esportistes catalans. Costa porque no está molt arrelat, es més de cara a la comunitat, no? Sud-asiàtica, però a poc a poc jo penso que en 4 o 5 anys sí que tindrem nois catalans i noies que juguen molt bé també. Això s'aconseguirà sobretot gràcies al treball conjunt entre la federació i l'entitat, que han posat en marxa el programa Criquet a l'Escola, per tal de fomentar-ne la pràctica als centres escolars.